Contramanifestació antifeixista d'un dia com és el 12 d'octubre, que és una celebració de l'arribada al continent americà, d'un genocidi, l'inici d'un imperi colonial com va ser l'imperi espanyol. Els Mossos, bueno, estan totes les furgones i estan completament protegits els feixistes, i ens estan com marcant una mica per on hem d'anar, perquè no hi hagi, diguem-ne, bueno, perquè no ens barregem en cap moment amb els feixistes, amb els nazis. La cosa és que segur no ens deixaran passar cap a Plaça Espanya a Montjuïc i tampoc cap a Plaça Catalunya, perquè està l'altra manifestació ultranacionalista. Oh,